El passat cap de setmana el municipi de Lloret de Mar va acollir la 10a edició del Rally de Lloret, una jornada que es va viure en 2 dies molt intensos on al voltant de més de 100 equips van participar en les diferents modalitats. El Rally de Lloret de Mar s'ha convertit en un circuit únic i de referència a escala comarcal, però també internacional. És un 10è aniversari que per Lloret de Mar és un pas molt important perquè vam estar uns anys a Lloret de Mar sense ral·lis. Gràcies a la voluntat de la regidoria de promoció econòmica i de tota la voluntat que hi havia a l'Ajuntament es va recuperar el ral·li. En 4 anys el ral·li ha crescut molt, hem crescut en difusió, una imatge brutal a nivell estatal, internacional, i hem crescut molt ràpid i crec que tot això és fruit d'un gran esforç que hem intentat celebrar-ho en aquest 10è aniversari. Al final són 140 participants, amb un 15% de gent de fora, de països tan diferents com Holanda, Dinamarca. Això te dona una mostra del que significa Lloret de Mar en el món dels ral·lis, aquest passeig que és brutal, aquest pòdium aquí en aquest emplaçament al costat del mar, que tot això jo crec que la història dels ral·lis aquí a Lloret ha fet que Lloret sigui conegut arreu i de seguida que senten el ral·li i Lloret de Mar intenten esbrinar d'acabar i si poden venir, venen. De fet, és un ral·li que el fem en un format de nivell de campionat estatal o internacional. El ral·li no té res a envejar amb el muntatge, amb les mesures que té, amb els quilòmetres. Vull dir que és un ral·li que té un nivell molt gran, equiparable a proves nacionals, estatals o internacionals, i això fa que la gent se l'estimi i realment els que venen volen repetir. El que sí sabem és que 150 equips comporten un moviment mínim de 800.000 persones. A això hi hem d'afegir tots els seguidors, tots els amics, els familiars de totes aquestes persones i la gent de les nostres contrades que els agrada seguir el ral·li. Per tant, el moviment és molt important, es tradueix en ocupació hotelera, d'allotjament, amb l'hostaleria, la restauració, que se beneficia també en el comerç, i per nosaltres és fonamental que fora de temporada, al mes de febrer, puguem tenir un incentiu d'aquest tipus per animar la vila. Lloret és el que diem, que sempre passa alguna cosa, doncs lògicament aquest cap de setmana també. Finalment, Surhayen Pernià i Alba Sánchez van aconseguir el triomf amb la 10a edició del Rally de Lloret de Mar. Els altres protagonistes d'aquesta lluita van ser Xavier Vidales i Jordi Hereu, i d'altra banda, Albert Orriols i Xavier Moreno han completat el pòdium.